En l'habitual compareixença dels alcaldes de la Conca d'Òdena, l'alcalde portaveu, Marc Castells, ha informat de la situació actual de l'Hospital d'Igualada. El centre disposa actualment de 55 llits lliures, queden 15 persones ingressades per Covid positiu i hi ha 5 persones amb aquesta malaltia ingressades a la UCI. Una situació que ens permet contemplar amb esperança la possibilitat de que si hi hagués, tot fa pensar que no serà així un rebrot, doncs poder-ho controlar, que només queden ja 15 persones ingressades per Covid positiu al nostre hospital i que a la UCI tenim 5 persones doncs, amb Covid positiu ingressades. I dir-los també que la bona notícia és el que les urgències entre les urgències de l'Hospital d'Igualada, que són al voltant d'entre 80 i 100 urgències cada dia, doncs informar-los que la mitjana de persones que ingressen amb Covid positiu a les urgències a l'Hospital d'Igualada del darrer mes, gairebé diria, és entre 0 i 1 persona. Per tant, tenim la sensació doncs, que, com hem dit anteriorment, que aquest episodi està controlat a la nostra ciutat. Malgrat aquesta evolució favorable, els alcaldes han volgut destacar que no s'ha de baixar la guàrdia i s'ha reiterat la necessitat de mantenir les mesures essencials: l'ús de mascaretes, la distància física i la higiene de mans. Fixin-se el que està passant a Pequín aquesta setmana, que ens hem trobat amb un brot, sembla ser important, i fixeu-vos que fa 90 dies, quan sentíem a dir que a la Xina hi havia una cosa que es deia coronavirus, doncs aquí no li vam prendre massa importància, doncs ara que hi ha un rebrot a la Xina hem de ser més conscients que mai que hem de seguir mantenint aquest protocol d'higiene, de distància i de les mascaretes per evitar qualsevol rebrot. Els alcaldes i alcaldesses de la Conca també han informat que aquesta setmana s'iniciarà una segona tramesa de gairebé 14.000 mascaretes entre les persones majors de 65 anys que viuen als 7 municipis de la Conca amb la col·laboració del voluntariat de Creu Roja Anoia.